ni mediterrània ni depurativa. La dieta que baixa l'acidesa del cos i redueix el risc de diabetes. Spoiler, la vegana, que bueno, ja parlem un altre dia perquè al diari AS parlen de guerres i a l'Economista parlen de dietes. Però bueno, això és un tema per l'altre dia. Lo d'avui, la dieta mediterrània, que no és bo romantitzar dietes. Li dona igual que aquí parlin bé de la dieta vegana i li atribueixin beneficis com la pèrdua de pes, l'acidesa, el que sigui. Que l'important és que les dietes siguin quines siguin, sigui omnívora, sigui vegetariana, sigui vegana, sigui flexitariana, mediterrània, el que vulguis, que siguin equilibrades, que estiguin ben dissenyades, que feu vida saludable, que l'acompanyeu d'esport, que a Espanya, segons l'INE, el 2022 ja estàvem amb un 14% d'obesitat en majors de 18 anys, excloent els petits, i un 34% de sobrepès. Això fa un 48% de la població, gairebé la meitat, amb sobrepès o obesitat. I a veure, això del 2022, a veure com estem al 2025. Però és que, insisteixo, últimament estic veient gent gran que ha arribat a aquesta edat amb un estat de salut, un estat físic no molt bo. I parlem sempre del bo que és la dieta mediterrània, us parlen sempre. Pues, l'important és que mengem bé i que fem esport de forma moderada o suficient.